tant, tenim també, Jaume, jo crec que un convidat molt especial. Un altre gran rival. Un convidat que es feia esperar. Això sí, sí que sí, ho podem sí. dir, eh? Mirau, d'ell podem dir que ja no és una jove promesa perquè ja ho ha complit, ja és qui és, ja té nom propi. Només 20 anys, a falta de dues carreres per finalitzar el campionat, se va proclamar com el nou campió del món de motociclisme en la categoria de Moto3. Pràcticament podríem dir que du tota sa vida damunt una moto, d'ençà que va aprendre a posar-se dret, pràcticament. Joan Mir, gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres, molt Benvingut. Bé. Sí, gràcies. Com ho dius, això de ser campió del món? Bueno, tot el dia cap amunt i cap avall. Bien, ho tot bé. Però tu bueno. esperaves el moment, supos que el moment en què tu ets coronat campió del món, jo crec que això no s'oblida mai. Tu recordes el que vas sentir? Sí, sí, sí. Sí que això no, és algo que no s'oblida mai. És un moment molt especial, és que clar, això només una persona que bé, és perescut quan persegueixes algo durant molt de temps i finalment ho aconsegueixes, és perescut, no?, la sensació. I en només 2 anys a la categoria, pam, campió del món. Els teus companys deben estar, te deben odiar, no? Bé, espero que sí. Però sí, bé, durant... ningú, jo no m'ho imaginava mai, no?, que entrar el primer any en el Mundial, veure tot el nivell que hi ha, que és brutal el nivell que hi ha, i el segon any guanyar el Mundial és algo que, bueno, no m'ho imaginava mai, clar que no. El que no sap la gent és tot el que hi ha darrere, perquè clar, això és feina, Joan, de tota una vida. Hores i hores de dedicació, d'ençà que eres pràcticament un bebé, com aquell que diu, perquè això és així, molt d'esforç enrere, que és el que la gent no ho sap. Ha costat molt? Molt, molt. Més de lo que apareix, perquè clar, la gent normal, lo que televisen són les carreres i els entrenaments no, i realment tota la sort de sacrifici que hi ha d'arribar a casa mort, no tenir gaire ni de sopar quasi, i bé, tot això no surt, però bueno, jo també disfruto el que faig, que crec que és una cosa molt important, disfrutant el que fas i el que la feina que tens, i bé, jo me considero un privilegiat també. Mira, per corroborar això que deien a Marta, que pràcticament vas néixer damunt d'una moto, tenim una sèrie de fotografies, ara les veuràs, perquè els nostres espectadors veient que sí, efectivament, mira-te. Quant any devies tenir aquí? No ho sé ni jo. Però 2, 3, segur, mira, més, no? Mira, sempre damunt una moto. Sí. Sempre damunt una moto. Amb el meu germà, sí. Tu ja t'hi veus damunt una moto, ja en aquesta edat ja... Sí, aquí ja sí. Recordes aquestes fotos? No me'n recordo. Mira. Uau, això, bueno, això... Me recordo aquesta moto, però no me'n recordo quan me la vaig fer. Però sí que tinc com... Ja era una moto de campió. Home, mira el tamany del petit i mira el tamany de la moto, no? Tot i que és veritat que sorprèn, eh? Sí, ostres, jo aquestes fotos... Això és qualque carrera de motocross d'aquí de Mallorca fa un munt d'anys. No me'n record, però... Però bueno, aquí segur que ja tenies sang, segur que tenia benzina. I el suport de la teva família, perquè clar, això no és una professió a l'ús, no és un hobby qualsevol, hi ha un patiment, un risc, moltes hores de dedicació. Què ha estat la teva família a darrere d'aquest hobby, tota la gent que t'ha donat aquest suport? Això, doncs, són moltes hores que això tampoc sabeu. En aquest cas, mon pare sempre ha estat el que... En el tema de les motos sempre mon pare sempre m'ha apoyat més i tot això m'ha ajudat a arribar aquí i bueno, tota la família s'ha sacrificat, tota, perquè tant mon mare com mon pare han jugat un paper superimportant aquí i bueno, això tampoc és algo que sabeu, però és algo que realment són els pilars per arribar on ets. On som? Tu dius que ton pare t'ha apanyat en la moto. Nosaltres que coneixem ta mare també sabem que passa moltíssima pena. Que passa moltíssima pena per tu, però que també està ben orgullosa. També t'ha ve de família en part, perquè crec que va ser arran de veure el teu cosí. Sí. Que ja va ser qui te va implantar el coquet, no? El teu cosí. Sí, sí. El meu cosí, Joan Perelló, corries mundial quan jo quasi que m'iniciava en aquest món. I clar, tu tens el teu cosí en el mundial, quasi com ho van ara els meus cosins, no?, que flipen, no? I des d'allà, un dia vaig decidir anar a veure-lo a l'escola d'en Chicho Lorenzo, el pare d'en Jorge,
i bueno, vaig quedar enamorat. Vaig voler provar-ho jo també, me'n record que em va donar un guants de porter i unes rodilleres d'anar amb patins i això, i aquells van ser meus, aquell record que van ser els meus inicis com a ja prenguem-ho en sèrio, no? No les fotos que hem vist abans. És que ens hem ficat dins el teu àlbum de família i hem trobat fotos com aquesta. Mira, mira. Ara veuràs, una altra persona que també ha estat important, mira. Coneixes aquesta persona que està amb tu? Sí, la veritat és que això fa bastant d'anys. Record que era la meva cuidadora de quan era molt petit i molt de bon moment també ella. Me'n record que jo sempre estava en la moto per la terrassa de casa seva, pobreta, i també ella sabia que quan anava a cuidar-me venia jo i per descomptat la meva moto. Ara veurem a més si és cert això que contes. Tina Ronda, com estàs? És cert que la primera imatge d'en Joan va ser damunt d'una moto, Tina? És cert, és cert. Era talment ell, en Joan anava ferrat a una moto, no? Anava ferrat a una moto, era amb en Joan, la Tina i la moto, sempre. Tina, què recordes d'en Joan de petit? Què te ve al cap? Bueno, recordo moltes coses. El primer que te vull dir, Joan, és que això ho faig per tu i per ningú més. Ja ho sé, això. M'ho puc imaginar. Bueno, recordo moltíssimes coses. Joli. Era bo de sofrir, era bon nin, perquè ara sembla un al·lol, la mar d'educat, la mar d'elegant, que sap estar en el seu lloc. De menut, era així, talment, o era més tremendo? Era més, no, era més bon al·lot encara. I cada dia a la tele. Era molt, molt bon al·lot, molt bon al·lot. Quina edat tenia, Tina, quina edat tenia? Bueno, jo vaig començar amb ell, que tenia un any i mig, i bueno, vaig deixar d'estar amb ell. Quan va començar l'escola, amb els tres, encara me'n record deixar-lo a l'escola plorant. Tina, és cert que no veus les carreres perquè passes pena? Pas pena, pas molta pena, sí. Som un pot tonts amb això. I quan vas rebre la notícia que era campió del món, tu recordes com et vas sentir? Què és el que vas fer? Conta-mos un poquet aquest moment, Tina. Jo vaig quedar un poc... Vaig quedar un poc estorada, no m'ho pensava... És a dir, no m'ho pensava, no. No m'ho esperava, perquè, clar, per jo era en Joan petit encara. I, bueno, supercontenta, molt bé, vaig veure son pare, que va ser amb els que vaig xerrar més, i molt bé, molt bé. Tina, de tota manera, això de no veure les carreres ho fa molta gent. Sa mare d'en Joan crec que tampoc les veu, perquè també passa la pena de Naina. Naina mos ha dit que tampoc no li agrada... Però, bueno, de tota manera, Tina, tu ara brevetges, fardes, quan... Jo ara brevetge un poc, clar. Tu dius a ses amigues, en els coneguts, en els veïnats, en els familiars, ah, en Joan, mira, sí, va, jo el conec de menut. I tant, que brevet, sí. Ja brevet, ja ho deia abans, eh? Vull dir que en Joan, per jo, no sé, sempre està com molt especial i, bueno, ara és campió, però per jo segueix sent en Joan petit. I el que li queda, perquè és el primer títol important que guanya, l'any que ve passes a Moto2? Sí. És a dir, pot, només 20 anys, jo crec que ja ho han dit per molta estona. Sí, jo crec que sembla que seran més els moments que viurem amb en Joan. Segur que sí, moltíssimes gràcies per estar-hi amb nosaltres un moment tan especial. Gràcies, Tina. Gràcies, Tina. Un beso. Bueno, ara volem recuperar un moment de l'homenatge oficial que vàrem fer en Joan Mir el passat dia 4 de novembre, agraint a la gent la rebuda que te vàrem fer. Mira això, Joan. Molt, molt impressionant amb el dia d'avui, com tota la gent que ha vengut, realment no m'ho imaginava mai, i més quan s'ha parat a ploure, s'han despistat un poc i cadascú ha perdit un poc a cada, aquí els mallorquins són com som, que... Molt gran estar a casa quan plou. Això no és consolat de demà, no? Sí. Molt bona, aquesta. Davant la presidenta. Clar, no, però és que els esportistes teniu llicència per ser natural. Exactament, natural. Jo ho hagués fet també, va caure les pulpes. Realment, jo vaig veure el temps i marcava que plovia. Però quan vàrem arribar al circuit no plovia i vaig dir, bueno, aquí crec que ho poden salvar. I quan agafant la moto per anar cap al consolat a l'autopista, causa de l'esquindre. Una curiositat, abans de continuar. Tens el carnet de moto? No.
És que per què tots els campions del món vos treus el carnet de moto en els 30 anys? Que és que com que no vas en moto pels carrers. No hi vaig. Jo antes tenia el carnet de 49, sí que me'l vaig treure per anar cap a l'escola. I després ja no, és de cotxe i tampoc li fa molta gràcia als meus entrenadors que vagin molt pel carrer. Clar, és que crec que els esportistes d'elit no vos està permès anar amb moto, els futbolistes no poden anar amb moto molt perquè tenen por els vostres patrocinadors, que fos feu mal, si vols anar. Clar, jo no ho sé si puc anar, no ho sé, no ho he mirat, però no hi vaig per si acaso. A mi és que m'ha cridat molt l'atenció, que els campions del món no tinguin el carnet de conduir moto. Sí, la veritat és que estàs curiós perquè no és el primer. Com és, Joan? Perquè, clar, amb això de ser campió arriben moments molt nous a la teva vida. Com és rebre, per exemple, un tuit del propi rei? Això com va ser? Jo el Twitter no el segueix molt, és a dir, m'ho varen dir i després ho vaig mirar. I, bueno, va ser... I aquí el tenim, Joan. M'ho esperava molt. Valor, destreza, audacia, classe i pericia encima de la moto. Felicitat de Joan Mir per el campionat del món. No, avui m'ha enviat un tuit al rei, una cosa normal, no? Sí, jo no m'ho esperava tampoc. I a part, el que diu, sabeu que has de veure les carreres per escriure això, perquè crec que va descriure molt bé com ha estat aquesta temporada i bé, li vaig enviar moltes gràcies i no sé si ho va llegir o no, però bé, estic molt agraït. No, el seu família real en general els agrada molt l'esport, són grans seguidors de l'esport, segur que ells sí que ho vencen molt tot, segur, perquè són un brusquet de l'esport. És un tuit, Jaume, però en tenim més. Mira, Joan, hi ha un bon grapat, tuits com aquest, que també te volen donar el teu recolzament, Jorge Lorenzo, el pilot. Felicidades, Joan Mir, otro mallorquín campeón del mundo después de una temporada espectacular. Jorge Lorenzo, jo m'imagino que per tu també un referent, no? Clar que sí, sí, sempre ho ha estat. Tots els pilots de MotoGP de davant, que sempre estan allà a totes les carreres, són una referència per jo, tots. I què sents quan te diuen que tu ets el relleu? Si te dic sincer, no m'ho crec. No m'ho crec perquè crec que és la clave d'això. Si tu et creus, segurament deixis de fer feina, deixis d'entrenar, deixis de... Com que la gent ho diu, ho seré, i això no és vera. Ho pot dir la gent, això vol dir... Ho pren com una motivació extra i vol dir que anem per bon camí, que si seguim així, podem aconseguir-ho, no? Però hem de seguir així. Seguir fent la teva vida, podríem dir, no? Sí. El teu dia a dia, tot i que a vegades... Joan, de sobte, són moltes les persones que te volen donar l'enhorabona, s'ha rebut, mira, amb aquesta multitud a l'aeroport, això no ho aconsegueix qualsevol. Aquest és el moment de l'arribada. Moment que vàrem reclamar aquí. Nosaltres ho vàrem donar en directe, sí. No s'acompanya en Toni Rigo, crec que era allà. Sí, un moment molt guapo, bueno, la família va venir i, bueno, són moments que... Que és guapo, no? Jo, si tot és sincer, no m'agrada molt aquestes coses de tanta gent i això, però bueno, sí, era quasi tot família i bueno, va ser un mira, això és la meva germana petita. Home, gent que t'estima i que tu altres ja dà, clar. El que sí, destaca molta gent de tu és la teva humilitat. I això de vegades, com que ta mare fa feina amb nosaltres, li hem dit de vegades que l'humilitat, la naturalitat, l'educació, que de vegades hi ha esportistes de primer nivell que no són així, no citarem exemples, però en el futbol no està ple, però creus que és important, clar, la preparació psicològica, tenir el cap ben amoblat i estar ben centrat, és important això, i no tenir arrencades de cavall d'aquestes, no? Sí, és difícil, és molt difícil perquè, clar, un tio de 20 anys ara, un jovenet de 20 anys que bé guanya un mundial, siguem pendent d'ell, tot això en dos dies, que això m'ha vengut allò en dos dies, doncs és molt fàcil ser prepotent i creure-te un poc més que els altres perquè és així, però jo crec que a canvi van fer bona feina i crec que no me passarà això, perquè si no m'ha passat ja, jo crec que ja no me passarà, sincerament. És que és un tarannà teu que recorda molt, per exemple, en Rafael Nadal, l'humilitat, fer feina, ara tu deies, a mi no m'agrada això de tanta gent, és un perfil de l'esportista que triomfa, és que sap dur, perquè saber guanyar també... Vol dir que heu de saber perdre, però saber guanyar també n'han de saber. Sí, sí, sí. És vera, això jo no m'ho creia, però és vera que s'ha de saber guanyar també. I tot el que ve darrere, totes les entrevistes, tot això, que de moment això vol dir que estàs fent les coses bé, però això cada vegada anirà més. Clar,
si tot va bé. T'han dit molt això dels peus a terra, on no ha estat tan necessari. Sí, com ho han dit. Sí, com ho han dit, però a vegades és bo, no? Arribar a casa, pum, una clatelladeta i vinga, que estem aquí, que... Jo no m'ha fet falta que me la peguin encara, però... Però bueno, jo crec que tenc, no me passarà això, sincerament. Ara, a Quines Video World, te posarem una foto, Joan. Qui és aquest que està amb tu? Bueno, en Gerard, un amic de tota sa vida. On és aquesta foto? Pues... Crec que el meu padrino m'apareix per sa cuina. No ho sé. Una persona important, eh? Què t'apareix? Volien que miressis darrere perquè no us haguessis d'entrar. Ah, per això clar, clar. Què passa? Qui són aquests dos senyors que acaben d'entrar i que ja podeu seure tots junts? Va, presentem-los tu. Bueno, Gerard. Això és en Biel, que, bueno... Biel Mans i Gerard Pou, no? Sí, amic de EBE, sobretot, quan vaig entrar a EBE, a l'escola de Baleares Esport, ell feia, i fa ciclisme, i jo motos, i, claro, pues, van connectar molt bé tots dos. I bueno, amics des d'allà. I després en Gerard, que bé, del mateix esport que jo, d'una altra modalitat, d'estrial, i bueno, també dos bons amics que tinc aquí. I un recolzament per a en Joan en aquest moment, seu estat de vora seu, com ho ha viscut el seu triomf, Gerard Biel? Bueno, jo, des de la primera carrera, quan va guanyar a Qatar, ja... Va ser increïble, només que he guanyat ja una carrera, ja dius, ostres, o sigui, un amic que tens de vora, dius que sigui campió del món, ai, bé, que guanyis una carrera en el campionat del món, ja dius, ostres. Després va i torna a guanyar, dius, jolins. I després ja quan va guanyar el campionat del món, ja increïble. Sí, perquè és una cosa que ho hem anat visquent poc a poc. Fa dos anys el veiem amb nosaltres, l'hem vist sofrir, pujar... cada any un poc més, un escalón en més, i enguany que ha arrasat totalment en aquesta categoria, és una cosa que mos ha vingut un poc de sobte, però que ja sabem que el coneixem, sabem que estaria preparat per fer això, i sabem que si ho ha aconseguit és perquè s'ho ha merescut. Ara el problema és que no hi veig espel, perquè si no és a Detroit, és a Austràlia, si no és aquí, és allà de Sa. Com ho feis per quedar amb ell? A WhatsApp o per internet? Com vos comuniqueu amb ell? M'he dit que ara ens estan a la gira. Sí, ens estan a la gira, va beníssim, però bueno, comparat amb antes que el veiem quasi cada dia, ara està molt liat i... Pues quan podem quedam. Però sí que és vera que en Joan és un home molt de casa i per poc que pugui estar aquí tres dies, ve i mos crida i quedam amb ell i sempre tenim qualque pla organitzat. Gerard, tu fas trial? Sí. I clar, com a motociclista, jo m'imagino que deu flipar que un dels teus millors amics sigui campió del món, no? Tu també barbeges, com ara li deia a Tina. Vols tu barbejar? Joan, mira, és molt amic meu. Ja ho faria, vols no ho fer, no? Home, qualque vegada sí, quan et diuen, no, de moto, dic, ai, coneixo en Joan Mir? I diu, sí, dic, ai, és amic meu. Sí, home, va bé, perquè a part ara tothom el coneix. Aquí ja Mallorca i Espanya. Ara dèiem, Biel, Gerard, que en Joan té aquest prototip de campió amb humilitat, amb els peus a terra. Ho podeu corroborar? No vos sorprèn que diguin aquestes afirmacions sobre ell? Com és ell? Sí, per exemple, tu ara el veus, és un normal, com tots. Ha estat campió del món, però com si no ho fos. És a dir, ell no té gent cregut, a part, com sempre, no ha canviat en res. Està més ocupat. I quan vos veus, què feis? Quedeu per, no sé, sortir, que és el que feis en el temps lliure, en el poc temps lliure d'en Joan. Ells ho saben, jo improvisar. No solen planejar res, és a dir, és tal com surt. Biel, què fas? Som a Can Meva, vinga, vine, que som aquí a Can Meva, anem a jugar tard. I ho fèiem així, no som de dissabte quedant per anar a prendre Coca-Cola. No, no ho fèiem. I si ho fèiem, no surt bé mai. I si ho fèiem, exacte. Biel, i com a ciclista, com és aquest campió del món de motociclisme? Ara fa molta vida ja. Ara ja fa vida? Ara sí. No fa tanta com en sa moto, no? No. És que crec que tenim imatges d'en Joan. Mira, d'en Joan en ciclisme. És així. Sí, això l'any passat va ser. Això m'imagino, Joan, que també és necessari posar-se en forma de ciclisme. El fas servir com a complement a l'hora d'entrenar el motociclisme? Serveix? Sí, bastant. Bastant, perquè normalment fas entrenament de gimnàs i després fas un poc d'aeròbic
tant pugui ser córrer o bici. Jo m'agrada més anar amb bici, en aquest cas, i mos aixecam un poc en la bici. A vegades més de igual el que mos fa falta o el que mos toca, però perquè és molt divertit, és un poc més prescut a la moto, en la manillà i això. I bueno, si vas en gent també és algo que sempre nosaltres amb aquest espíritu de competitivitat que tenim tots, esamem qui la fa més grossa i qui aguanta fins al darrer moment. Lo que toque, no? Quan tu va en sols amics. Ara crec que tenim, precisament quan t'has dit abans que han enviat el Barres Coneixer a l'Escola Balear de l'Esport, crec que tenim una fotografia. Sí, perquè hem fet una bona feina de recerca dins d'aquest àlbum de família. Tenim molt d'espies. Jo he tingut un passat un poc gris, eh? Mira, aquesta foto. Què és el que veiem ara, Joan? Què és això? On és això? I bé, perquè crec que hem viat-les per aquí, també. Sí, crec que surt, també. De vora. A veure si ho recordeu. De més com està de vora. De vora. De vora. Ah, mira, ho tenim aquí. Aquí ho teniu en major tamany, mireu. Doncs aquí... Això del darrer dia d'escola. Sí, o el darrer, o dels darrers dies, i si te fixes, quasi tots anàvem en pijama aquí. Sí, això era el dia de pijama. Això va ser els meus darrers companys, m'apareix, de classe, perquè després vaig començar a viatjar i això, i vaig haver de deixar-ho. I aquí també és curiós, perquè davall de... d'allò està la meva lota, el que és ara la meva lota. Ah, que curiós! Mira, eh? Això no ho sabia. Mira que curiós. No, tu tot el que sigui un manillà te va bé, perquè crec que també tenim... crec que els nostres companys de realització també tenen imatges de... Un altre tipus de moto, no? Un altre tipus de moto. Trial d'on fas, no? Trial d'on agrada. Qualque vegada. Qualque vegada. Motos d'aigua, també. Tu tot el que tingui manillà te va bé. Apassionat. Crec que sí, qualque dia, quan deixis les motos, m'aficionaré en això encara més, perquè m'encanta, m'encanta. És una passió que tinc de fa igual dos anys, això, i bueno, m'ho pas genial, i crec que és un entrenament superbo per tant equilibri com per físic, per reforçar l'esquena, per reforçar els ombros, els braços, un munt de coses que me són positives a la moto, no? Mira, ara, tornant un poc, ja et deia abans que havíem fet aquesta petita recerca dins la teva vida, ets molt jove, però ja tens un bon grapat d'anècdotes, i una d'elles és sobre l'escola, i sembla que ens han dit que els llibres, que una vegada i tot vas dir, mama, això és que m'està llevant la vida. Les ganes de viure. Les ganes de viure. Però no eres únic, Joan, jo crec que s'ha d'estudiar tots els altres, en qualsevol moment ho vam dir, això, me lleva les ganes de viure. És vera. No t'anava bé, no t'agradava? No m'agradava res, però res. I aquí tenim dues persones que no m'agrada res tant enviar com a... Jo crec que mos van fer tant amics a l'escola, perquè a tots dos no m'agradava res l'escola i mos van fer amics, però jo quasi. I... Sí, jo mai he estat pendent de l'estudi. Jo sempre he tingut escap a les motos, sempre, sempre. I allò m'ha sortit bé, però això en teoria no ha de ser així. Clar. Bon missatge, també, eh? Mira si t'has cap ben amoblat, que diu que no ha de ser així. Increïble. Però allò m'ha sortit bé, he tingut sort. Record que anàvem, a vegades me convidava sa mare i en Joan me convidaven a anar a casa seva, i sa mare m'agafava i em deia, per favor, Gerard, fes alguna cosa, perquè el meu fill t'ho diguis, que no vol estudiar. I jo li deia, no sé què vols que faci, si nosaltres només podem fer de por junts. És que ell sempre ha estat l'estudiador del grup, no? Tu eres raro, perquè és que estudiava. Sí. Això s'ha passat també amb el grup d'amics, és que estudia, diuen, ah, i ara d'anar a estudiar. M'ha hagut de treure qualque vegada a casa ella perquè tenia que estudiar ell, o sigui, aquí ho posa. Pobre Gerard. Perquè ens tenia clar realment la seva passió. Clar, però també és important, ara m'agradaria incidir en això que has dit. A tu te va sortir bé, però quants dels lots se volen dedicar, ara xerràvem d'en Rafael Nadal, o dels tenis, o les motos, i no els hi surt bé. Surten molt pocs d'això, molt pocs. Jo vaig tenir molta sort perquè ho vaig apostar tot per les motos, saps? Jo no... Estant a EB, a l'Escola Balear de l'Esport, quan entrava a les 8 a classe, jo només pensava que a les 11 tenies entreno. I tot el que tenia ja era espai mort, saps? Entonces això no s'ha de fer, però allò m'ha sortit bé. És molt important tenir una preparació. La vida esportiva, a més, és limitada. Fins i tot els futbolistes, que són els que més bé guanyen, és molt limitat. Tu no pots córrer fins als 50 anys. I un ha d'esperar, ha de saber més què farà. I ma mare, pobreta, no sabia què fer, saps? Però bueno, al final ha sortit bé, com ha dit. Sí, no? I
el que dic jo i tot el que vendrà. Mem, clar, en Joan ja acaba de dir que té l'altre, vosaltres sí. No ho sé, però això de dir som amic d'en Joan Mir serveix per fer noves amistats, no me dir-li. No, bueno, jo no ho empleï. En Gerard sí que ho empleï. No. Al contrari, jo intento... Jo dic, Joan, no sé, jo sóc pilot. Jo no, però és que, a veure, tu te deu eclipsar, perquè tu fas triar, clar, tu ets clar. Pilot, però no és tan conegut com ell, i clar, dir, en Joan a mi me lleva els mèrits. No? Moltes vegades m'ha passat que moltes lotes i gent me diuen, ah, tu ets amic d'en Gerard, no? I li dic, dona aire, Joan. I jo dic, sí, però jo també sóc pilot, a mi no m'ho vols. Bueno, sí. En qualsevol cas, també, la qualitat humana d'en Joan, ho dèiem en començar. És un home transparent, és un home que, a part de l'educació, tenis cap ben moblat, tot i que no hagués estudiat. No, una cosa no du l'altra, per tenir cap ben moblat. I no té res a veure. És veritat que hem vist imatges de l'institut, però quants anys fa que vos coneixeu? Volem anar un poquet enrere. Recordeu aquell moment en què vos vareu conèixer? Va començar la vostra amistat, Gerard Biel? Jo no. Jo amb en Biel... Amb en Biel pot ser que és quan vaig entrar a EB, sí, però... van tocar la mateixa classe i des d'allà van tenir una connexió especial i des d'allà pues, mos veiem quasi tots els dies. Ara un poc menys, però quasi tots els dies. I amb tu jo no me'n recordo. Nosaltres vam començar a compartir ja l'esport junts i me'n record que les primeres vegades que quedàvem junts i tal era per anar a practicar altres coses. Ja podia ser anar amb els patinetes, que qualsevol cosa, anar amb la bici, el que sigui, el que fos, sempre practicar esports i fer qualque locura fent de port. Doncs quedeu aquí un moment perquè avui tenim un gran regal, com és en Joan sí. Mir, en aquest plató, però també tenim un altre home, gran regal. Home, és no? Que tenim molts d'espectadors que estan esperant ja fa temps aquest moment, un moment en el que en Raül Valls ens recorda que tenim 600 euros de pot, un número de telèfon a la vostra disposició, que és el 971-393-78, i més detalls, Raül. Bueno, jo he de dir, Marta, que jo crec que la gent no espera que els hi recordi, sinó espera que els hi toqui. I nosaltres estem pendents de que vos toqui també avui, que sapigueu totes les nostres respostes i, el més important, el que volem és que participeu. 971-393-78, tu ho deies. I atenció, perquè tenim 600 euros en el nostre pot que poden ser vostres. Mira, aquí, a vos, 600 euros. Arribarà que haurem de comprar una pantalla més grossa per posar números. Saps què t'ho vull dir? 600 euros que tenim per vosaltres, simplement telefonant al 971-1393-78. I jo vos torno a recordar, Marta, Jaume, encara no sé qui serà el meu padrí o padrina jove d'avui. Tenc una nit viada cargarós i hi ha 600 euros per repartir. Vol tot sabreu. Ara ho haurem, no queda molt, haurem de demanar al nostre director. Home, qui sí, farà de padrí jove? Estem en compte enrere, com compte sí, sí, enrere sí. Amb els nostres convidats abans d'acomiadar-los. Propers plans, no sé què tenim pendent abans de partir una vegada més, però què podríem dir, Joan, de les properes hores aquí? Del pròxim event... Viatges, esdeveniments, la teva agenda, imagina que està plena, això sí que ho sabem. Ara estic un dia aquí a Palma i me'n vaig a Bèlgica a la presentació del nou equip, o bé, presentació. Coneixem millor el nou equip o Moto2, que és molt interessant això. El cap de setmana següent tinc presentació, bé, tinc la despedida del Leopard, en l'equip d'enguany, i bé, i ja comença a sortir. Passaràs a Nadal a la família, però? Tampoc podrà. Sí. Bé, el manco, sí, això sí. Mira. En Nadal intentaré, claro, espero que sí. Joan, enhorabona. Ara ja saps el que has de fer, quan ja has campionat del món de Moto2. No te volen ficar pressió. I també donar-li les gràcies quan en Gerard Biel per haver donat aquesta sorpresa a en Joan mentre nosaltres el fèiem mirar de cap allà. Hola, moltíssimes gràcies. I enhorabona per tenir aquest gran amic i millor persona. Joan Mir, estem tots molt orgullosos de tu, a totes les illes. Moltes gràcies, per convidar-me. No faltava d'altre, això és que teva.